Hola, amics Clashers. Això és Clash en català. I després d'un descans merescut d'uns mesos tornarem a pujar contingut a YouTube. Més que res perquè tenim un event especial que és la Lliga Catalana de Clash of Clans. Sembla que la comunitat de War catalana ha parlat, s'ha juntat, per crear la primera edició d'aquesta Lliga Catalana, que sembla bastant interessant. Són més o menys uns 30 clans. La lliga està dividida en dues lligues, la Superliga, on són clans de 5 Town Hall 11 per equip, i la Lliga, que són una 11, 3 10, en 6 nous. Per part de Clash en català portarem el resum del que és la Lliga, ja que jo crec, des del meu punt de vista, que és més interessant, més divertit, perquè hi ha més varietat d'atacs i també hi ha més participants per equip. Vale? Llavors, anem a veure com està la classificació després de la primera jornada que ha estat aquesta setmana. En el grup A tenim Cat Fantastics, que es col·loca en primera posició amb una diferència de més 7 estels, guanyant la seva guerra contra Terra Lliure, que Terra Lliure queda en l'última posició. En la segona posició tenim Catalans, amb un més 2, que va guanyar a Catalunya, amb una guard més igualada, 24 estels per Catalunya, 26 estels per Catalans. En la tercera i quarta posició tenim l'Estat Català i IP Catalans, que van disputar la guerra més ajustada d'aquest grup, on l'Estat Català es va imposar per un estel, 27 a 26. En la següent jornada tenim un interessant Cat Fantàstics contra l'Estat Català, que vistos els resultats sembla que pot ser la guerra més renyida. I també tindríem Catalunya contra Terra Lliure, que jugaran l'última posició, em sembla a mi. I també tindrem Catalans versus P Catalans. En el grup B tenim el Mogavers, que amb la seva victòria sobre Tarraco queda en primera posició amb més 6. Tarraco queda amb l'última, en la guerra van quedar 26 a 20. Bastant bona guerra per part del Mogavers. En segon lloc tenim Penedès Team, que va lluitar contra els Trabucaires. Van quedar 26 a 22. I això deixa els Trabucaires en cinquena posició. En la tercera posició tenim un nou clan, el Ioli, que vam guanyar contra Next State. Va ser una guerra bastant igualada, 29 a 28, on la veritat és que Next State va tenir l'últim atac per guanyar-la, però no van poder defensar-la. Així doncs, Next State queda en quarta posició. Per la setmana que ve tenim Tarraco contra Ioli, Penedès Team contra Next State i el Mogavers versus Trabucaires. No sabria dir quina pot ser la guerra més interessant, així que ja ho veiem la setmana que ve. En el grup C tenim City Clash, líder amb diferència, amb més 8, després de derrotar 28 a 20 a Catalans 2015, deixant-los en última posició. En segon lloc tenim Lleida Ponent, amb més 6, després de la seva victòria contra BCN a Killers, i deixant-los en cinquena posició. I en la tercera i quarta plaça tenim Catalans Drac Z i Catalunya Cracks, on els Dracs van derrotar els Cracks amb 27 a 22. A priori, pel resultat sembla que aquest grup és on hi ha més diferències, però ja veurem si es confirma a les següents jornades i em fan callar. Per la següent ronda tenim que els 3 que han guanyat les guerres lluiten contra els 3 que han perdut, així que també podria estar tot completament al revés per la setmana següent. Ja veurem què passa. Tenim que lluitaran Catalans 2015 versus Lleida Ponent, Catalans Drac Z versus BCN Killers i City Clash versus Catalunya Cracks. I per últim el grup D, on tenim Capcir Grange, un dels preferits segons les enquestes per guanyar aquest campionat, en primera posició amb un més 9, després de derrotar 28 a 19 a Catalunya i deixant-nos en última posició. En el segon lloc tenim Despertaferro, que va derrotar Osona Clans 2, també 28 a 19, deixant Osona Clans en cinquena posició. I en tercer i quart lloc tenim Catalans 2014 D i Despertaferro 1, que després del seu enfrontament van quedar Catalans 2014 D 27, Despertaferro 23. Així doncs, per la següent jornada tenim uns interessants duels, diguéssim. Catalans 2014 D contra Despertaferro, Capcir Grange contra Osona Clans 2 i Despertaferro contra Catalunya. Veurem què tal va.
ja ho seguim parlant aquí. Després de repassar el rànquing, la idea és veure els millors atacs de cada jornada. Aquesta jornada va haver-hi el manteniment, llavors ha estat una mica més complicat trobar atacs, ja que molts s'han perdut, però bé, tenim alguns atacs interessants. La idea sempre és mostrar atacs igualats, no mostrar atacs d'un 11 contra un 10 o un 10 contra un 9, ja que no tenen sentit. Així doncs, anem a veure el primer atac. El primer atac és Townhall 9, és un Go-Ho. La veritat és que no es fan gaire últimament, però jo crec que segueix sent molt poderós. Amb un port treu al castell, amb les arqueres els atrau cap a la banda, crec que era un quad quake al mig, i gasta un munt de mags per matar el castell, però portant Go-Ho s'ha de matar el castell i porta molts mags, ja ho tenia previst. Tira la reina, gasta l'habilitat, aquí ja... és una reina 13, tampoc és gaire forta, així que pot ser necessari. Comença amb els golems, fa funnel amb els mags i els golems van cap a dintre amb un munt de mag darrere. Tira els bowlers del castell, 3 entren cap a dintre i tots es van cap a fora, però bé. I la reina tampoc ha entrat, però com que ja no hi ha castell tampoc no és tan necessari. Ja un cop estan els golems a dintre, el rei també activat i cap a dintre, ja comença amb el Go-Ho amb els porcs per fora. Ja té quasi un quart de base fora. Tira la curació, que molt en tirada, afectant 3 o 4 defenses. I a més també té una bomba dintre, o sigui que bé. Té tots els focs punt de vida i ja li queda un quart de base. La reina finalment ha mort. Ja et dic, era una reina 13, però ha fet la seva feina. I amb els ports que queden ja té les poques defenses que queden ja cauran. I per fora, per sota, té uns mags i uns bowlers, els 2 bowlers que s'han desviat per fora, així que també van bé pel funnel. Ups, ja no hi són, però la bomba se'ls ha matat, però amb els porcs ja té suficient... Els porcs són prou ràpids per netejar tota l'aldea que queda. Així doncs, 3 estrelles per Toqueville de Cat Fantàstics. El següent atac és l'Alun de Vaca Boja, de Capse Grange. Comença amb un funnel, amb un Baby Dragon, trencant el mur, que bé, l'ha trencat bé. La idea és amb els herois patar l'antiaeri, matar la reina, matar el castell que ja l'ha fet sortir, sense golem ni sense res. Herolls i prou. El castell cau, l'antiaeri cau. El problema és la reina. Ups! La reina ha quedat viva, això és un problema, per això s'ha quedat ara que no sap què fer. Finalment decideix iniciar l'atac aeri. Els globus B, protegits per 3 laves per dalt, un lava per sota del castell, amb uns quants globus, que fa molt bé la feina de netejar aquesta punta. D'aquesta manera, tots els globus que ha tirat aniran cap al centre, que és on tenen els infernos i totes les Tesles. Té les infernos amb únic. Això és bo pels globus, no és bo pels laves, però bé. Molt bé la curació per la part final de l'aldea, això és genial, molt ben pensat. I encara li queda un lava. El problema aquí és la reina. La reina és el que fa la diferència aquí i té la sort de que, pum, la reina mor amb els globus, això és sort. Però bé, la sort també juga, per això és un joc. I res, a partir d'aquí ja li queda una defensa i un munt de lava pops per clean up. Així que res, molt bon, 3 estrelles a un Townhall 10. Molt bé, la veritat és que molt bé, no tothom ho pot fer. I l'últim atac que veurem avui és a Townhall 11, contra Townhall 11, 3 estrelles, que està molt bé. És fet per Abdel, de Catalans Drac Z. La veritat és que és l'únic atac de Townhall 11 que he trobat perquè, ja et dic, amb el manteniment i tal, no ha quedat gaire cosa.
ha tirat un quart quake al mig per obrir tot el que és el centre i fent funnel amb 3 bowlers per cada banda i dos healers. Tots els gegants del castell al mig, trencamurs que fallen, el que acaba el morter al cap, però bé, els gegants ja per ells sols ja aconsegueixen trencar el mur i ja tira tots els herois i tots els bowlers que li queden. A partir d'aquí, cap a dintre, tira un verí i un gel per matar el castell. No és una cosa gaire normal de veure. No sé si s'ha equivocat o ho ha fet expressament, però bé. Tira un altre gel que congela una ballesta i l'àguila. No congelant les infernos, la veritat. Però bueno, anant amb el Warden, que té l'habilitat, les infernos són una mica inútil durant tota aquesta estona, i aquesta última inferno al final, que potser sí que li podia fer alguna que era multi, no ha tingut opció amb els bowlers amb rage, se l'han polit. I ara ja no queden quasi defenses, queden 2 terres a dalt i un canó a baix i queden, no sé, potser 10 bowlers, la reina amb l'habilitat, 3 healers. La veritat és que han molt sobrat. No sé si sempre dona aquests resultats, l'atac de bowlers, últimament és el que prolifera més en Town Hall 11, però no m'estranya, si surten aquests resultats no m'estranya, la veritat. Però bé, aquesta aldea també és més simètrica i tal, amb una aldea més diferent, potser no són tan fàcils de fer aquests atacs. La veritat és que no domino els atacs de Town Hall 11, però bé. És el que sempre dic, un cop el veus sembla molt fàcil, però bé, s'ha de fer. Així que molt bé, felicitats Abdel per fer 3 estrelles en Town Hall 11 i el teu clan igual. Catalans, felicitats per la vostra guard. Així doncs, fins aquí el resum de la primera jornada de la Lliga Catalana de Clash of Clans. Si voleu estar al dia, subscriviu-vos, doneu-li a la campaneta si voleu rebre notificacions. Qualsevol cosa podeu deixar comentaris o suggerències i jo intentaré respondre-les a totes. Per més informació us deixaré els links a sota, a la descripció del vídeo de la Lliga Catalana, on hi trobareu més informació. També al Twitter, perquè el seguiu, i així, si algun clan no ha entrat en aquesta edició, se n'assabenti quan sigui la següent i estigui al dia de qualsevol cosa que passi a la comunitat catalana de guerra. Bueno, res més per part meva, ens veiem la setmana que ve i recordeu que això és Clash en català.